Després d'un mes en proves, finalment avui s'ha posat en marxa la desalinitzadora del Prat. El president de la Generalitat, José Montilla, acompanyat per la ministra de Medi Ambient i altres autoritats, ha inaugurat aquesta planta, la més gran d'Europa, que donarà servei al 60% de la població catalana. Durant la visita, José Montilla ha destacat la rellevància de la desaladora perquè garantirà tant el subministrament d'aigua potable com per a usos agrícoles i industrials. Es tracta d'un projecte emblemàtic del govern català que assegurarà l'abastiment de la població independentment de quines siguin les condicions climàtiques. Són actuacions que representen un canvi profund en el sistema de captació, de distribució i d'aprofitament de l'aigua al nostre país, en consonància amb el que s'està fent en altres països. Aquesta extraordinària obra que avui entra en funcionament és un dels símbols de la determinació precisament per garantir aigua per a tothom. Per fi hem allunyat de veritat l'amenaça de les restriccions que pesava sobre nostra fa un any i mig. La regió metropolitana no tornarà a patir una situació crítica per un episodi de sequera. El president català ha explicat que la qualitat de l'aigua potable millorarà amb aquesta desalinitzadora. La nova planta produirà fins a 200 milions de litres diaris i abastirà a 4 milions i mig d'habitants de l'àrea metropolitana de Barcelona i a les comarques del Penedès, Baix Llobregat, Anoia, Garraf, Barcelonès, Maresme i els dos Vallesos. José Montilla ha recordat que amb la planta del Prat, la del Tordera i la del Foix, d'aquí a 5 anys es podrà cobrir 2/3 parts del consum domèstic de la població catalana. A més, la desaladora del Prat contribuirà a la sostenibilitat ambiental, ja que farà que el sistema Ter-Llobregat no depengui exclusivament de l'aigua que prové dels embassaments, de manera que la nova planta permetrà una recuperació dels cabals del riu Ter. La inversió d'aquesta gran obra ha estat de 230 milions d'euros, la majoria dels quals han estat aportats pel Fons de Cohesió europeus.